Doncs jo arribo a dirigir el grec, recordo perfectament, el novembre del 95 em truca el Ferran Mascarell i em diu m'agradaria que parléssim, vaig anar al seu despatx, llavors ell acabava d'arribar, s'acabava de produir el canvi de pell entre el que havia estat a l'INBE, Institut Municipal de Barcelona Espectacles, i l'Institut de Cultura, i el Ferran Mascarell era el seu gerent, director, perquè després el Ferran va passar a ser regidor de Cultura de l'Ajuntament, però en aquell moment encara no ho era. Vam tenir una primera entrevista i al cap de l'endemà em diu escolta, m'agradaria molt que dirigissis el grec, jo li vaig acceptar com un gran repte i vaig dirigir les edicions del grec 96, que era l'edició del 20è aniversari, 97, 98 i 99. L'any anterior, el grec 95, que jo l'havia inaugurat, l'espectacle inaugural va ser Antoni Cleopatra de Shakespeare. En direcció meva vaig ser un dels fracassos més estrepitosos que he fet mai com a director. I per tant, si un vol dirigir el festival, la recomanació és que l'any anterior faci un gran fracàs. Un espectacle desafortunat, un espectacle ple de conflictes, un espectacle que l'havíem de fer al Mercat de les Flors i després per problemes. La gent parla molt de la crisi del 2008, però jo no se'n recorda la salvatge crisi que va haver-hi el 94 i 95. I el 95 va haver-hi una crisi econòmica molt bèstia, el grec es va contraure, va ser l'època que l'anterior direcció de l'Arena Posa va obrir la presència dels privats dins del festival, va ser una presència que em va tocar a mi ordenar-la, i sobretot el que més important em sembla d'aquells 4 anys de grec meu era que vam començar a caminar cap al model Avinyó o Edimburg de doble cara del grec, un festival oficial i un festival no oficial, un in i un off. Llavors la gent diu, el grec de l'Albertí hi havia masses espectacles, és que no entén el model, diguéssim. En el festival oficial n'hi havia molts menys dels que hi ha ara, perquè vam obrir a tota aquella cosa que havia entrat l'any anterior d'una forma molt indiscriminada, vam intentar posar ordre perquè es creés una secció oberta, que n'anomenàvem, secció oficial i secció oberta. Va ser un model en el que vam treballar 4 anys i després la ciutat, amb complicitat en aquest model que ha donat sempre lògica al festival d'impuls públic però amb una important presència del sector privat, doncs el sector privat no se'l va acabar de creure, no va acabar de creure que el model Barcelona fos un festival off i un in, volien tots estar a l'in i per tant finalment el festival va canviar de camí amb la direcció següent del Borja Sitjà. Però van ser uns anys realment exuberants, anècdotes meravelloses d'aquests festivals. Me'n recordo una nit haver de salvar la Marisa Berenson, una gran actriu del cinema que havia vingut a fer una funció d'una obra del Benet i Jornet, Desig, en el que el director d'aquell espectacle, que no diré encara que si consulteu l'hemeroteca el trobareu, que havia begut una copa de més, volia beneficiar-se-la enmig dels bedolls dels jardins del grec i em va agafar del braç i em va dir no em deixis sota cap manera, Xavier, i acompanya'm un taxi que tinc un problema. Espectacles per mi essencials d'aquells grecs van ser l'arribada de la Nit Company, l'arribada de Sasha Valls, l'arribada de grans dels referents del teatre contemporani que s'han consolidat. Quan va arribar el Romeo Castellucci per primera vegada a Barcelona amb el grec del 96, del 97, perdó, la crítica va marxar tota. L'any següent el va programar al Festival d'Avinyó i s'ha convertit en un dels 50 espectacles més representatius de la història del teatre europeu del segle XX. La crítica de Barcelona havia marxat. Barcelona és una ciutat que moltes vegades, davant de segons quines apostes internacionals, necessita que vinguin beneïdes abans de sentir que pot beneir-les o no beneir-les, que pot ser líder a vegades d'opinió. Van ser també festivals d'incorporar una cosa que ara em sembla molt normal, però en aquella època no ho era gens, que és la presència dels joves creadors del país en el nivell de risc del festival. Es va obrir per primera vegada a molts dels joves acabats de llicenciar en direcció de l'Institut del Teatre, que van fer també el seu grec i van créixer allà dintre. Figures com el Roger Bernat, el Tomàs Aragallo, la Carlota Subirós, un llarg, etc., van néixer en aquells grecs. I me'n sento molt especialment satisfet de tot això. Uns grecs, a més, que encara no tenien ni aquest teatre, i es va inaugurar després de la meva arribada al festival, ni teatre ni tenien el Nou Lliure. Per tant, feien molt més teatre a espais emblemàtics de la ciutat, la plaça del Rei, el convent de Sant Agustí, i usaven molt el Mercat de les Flors com l'únic espai per fer teatre de text internacional. Aquelles meravelloses nits de l'amfiteatre, recordo una nit que feia Marta Serse del Domènec Tarradellas, una de les òperes barroques importants
del patrimoni musical català, que ens va caure un gran arbre que va aixafar l'escenografia i vam seguir fent les funcions només en versió de concert. Recordo aquells pitos que encara hi són, d'aquella granota protegida que hi ha a l'amfiteatre, vas sentint pips, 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 i dius, què és això? És que és una petita granota rara, protegida, que viu a l'amfiteatre i que acompanya totes les funcions amb la seva sintaxi musical de pips.